Què és el primer que fas quan et lleves al matí? Mires el mòbil? Si és així, segur que trobes la pantalla plena d'avisos i missatges de WhatsApp, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram i d'altres aplicacions de moda. Les xarxes socials cada cop guanyen més terreny als mitjans de comunicació tradicionals, però realment és adequada la informació que en rebeu? Són certes les notícies? Tots heu sentit a parlar de les fake news algun cop. En català, n'hem de dir notícia enganyosa o notícia falsa. És una notícia que no diu la veritat i que es crea i es difon de manera premeditada amb la finalitat de desinformar i de manipular el públic en benefici propi. Segons els experts, més de la meitat de les notícies que generen anualment són falses. Abans de reenviar res, penseu si realment és veraç. Busqueu-ne a la font. I si encara no us acaba de convèncer, reviseu l'ortografia. La majoria d'aquestes notícies falses estan plenes d'errors lingüístics. Fixeu-vos com n'és d'important la llengua amb la qual us comuniqueu, així com la informació que en rebeu. Cal estar ben informat, però hem de saber com i on fer-ho.